Hola, em dic Quim Casas i us explicaré algunes coses sobre la pel·lícula Superman de Richard Donner, dirigida a finals dels 70, que és possiblement la pel·lícula que canvia, que dona pas a la maduresa, per dir-ho d'alguna manera, del cinema de superherois. Un gènere, òbviament, fonamentat amb els còmics, però que en els últims anys ha anat adquirint ja una personalitat pròpia. El Superman de Richard Donner, amb Christopher Reeve com a Superman, amb Jim Hammond com a Lex Luthor, és possiblement una de les pel·lícules que combina millor una certa idea d'una mena de fresc al voltant del personatge Superman, ja que s'expliquen totes les parts importants de la seva vida, amb un aparell tecnològic molt important a la seva època, una pel·lícula feta amb molt sentit de l'humor, amb una dosi d'aventura, de melodrama, de comèdia, i possiblement una de les versions més acceptables, més intel·ligents i més fidels també una mica a la idea del Superman original de Shuster i Siegel. És la pel·lícula que va entronitzar a més a Christopher Reeve, que no va fer molta més carrera més enllà de les seves quatre pel·lícules sobre Superman, que després va tenir una continuació amb una versió més ombrívola, més sòmbria de Bryan Singer, i possiblement jo crec que és la pel·lícula que origina aquesta moda gran del cinema de superherois que avui ens assoleix. Gràcies per haver-nos escoltat i fins una altra.